la Marina Alta, 4 pobles, Calp, Dénia, Moraira i Xàbia, comparteixen una història i una passió. La mar. És un llegat que es transmet de generació en generació i que avui batega amb més força que mai. Més que un ofici, és una forma de vida. Els pescadors de les nostres confraries són guardians d'una tradició ancestral i d'una pesca sostenible que protegeix els nostres fons marins. El dia acaba i la mar es retorna el seu millor regal. A les nostres llotges, el peix de proximitat arriba directe de les xarxes. Un sabor autèntic que es comparteix en cada taula, en cada poble. Un compromís compartit. Un producte únic. El sabor de la Marina Alta. Sabors de la mar.